Bon dia i bona hora. Actualitat, entreteniment, divulgació, cultura, opinió, participació. Els matins més complets a Ràdio Molins de Rei. Saludem a aquesta hora en Xavi Paz. Ell és portaveu del PSC, primer tinent d'alcalde i regidor d'Esports, Educació i Sanitat, amb diversos temes sobre la taula. Xavi, molt bon dia. Molt bon dia. Molt bon dia. Amb en Xavi, justament, parlàvem també la setmana passada. Ja sabeu que els partits estan organitzant cadascú una sèrie d'activitats, d'actes, ja amb aquest horitzó del 24 de maig per reflexionar, i en aquest cas el PSC ha proposat obrir uns espais de diàleg. En aquest cas es va fer el primer d'ells per parlar de cultura a la sala d'actes de Can Ametller. Quina valoració en fa en Xavi d'aquest acte, on van convidar el cineasta i periodista Albert Soler, fill d'en Jordi Soler Tura, i a més també a moltes entitats de la vila per afegir-se en aquest debat o aquesta reflexió al voltant d'un tema tan important com la cultura. Doncs la valoració és molt positiva des d'aquesta perspectiva que vàrem poder conèixer i fer un debat molt interessant en tot el públic, un públic divers, un públic representatiu dels moviments culturals de Molins de Rei, de les diverses inquietuds culturals que existeixen a Molins de Rei, i un debat en el que també vàrem poder escoltar doncs, una intervenció inicial jo crec que molt interessant de l'Albert Soler. Els que el sentim, els que no és la primera vegada que el sentim, ja sabem de la seva vàlua a l'hora d'anar amb veritats pel davant, de tenir un discurs, jo crec, molt fonamentat en la importància de la cultura i en el fet d'augmentar el nivell crític de la societat, i a partir d'aquí com això es relaciona amb l'educació, com això es relaciona, diguéssim, amb la complexitat dels debats que tenim sobre la taula, i molt sovint amb la necessitat d'afegir solucions que sovint són complexes i on les solucions fàcils normalment no són les més ràpides ni les més bones. Per tant, jo crec que un debat molt interessant, que és el primer d'una sèrie d'actes que volem fer, d'una sèrie de diàlegs que volem fer en aquests moments, i que per tant nosaltres valorem molt positivament. Al voltant de grans temes, segons ens explica la nota de premsa que ja havia enviat al PSC, parlant d'economia o del context econòmic, els barris i l'urbanisme a Molins de Rei, per exemple, o l'educació. Sempre que anem... Educació, sanitat, esports, aquesta seria una xerrada diversa, sí. Una mica no només centrat en el que seria la llei verd o l'educació, sinó una mica el futur dels nostres fills, és el que estem donant volta sobre aquest debat, que creiem que és també molt interessant. Després, més que l'economia, també el que representa de radiografia de la nostra societat a partir d'aquesta crisi salvatge que hem viscut, i per tant el que són les noves reptes o les noves necessitats que sorgeixen d'una part de la societat que queda despenjada i escavalgada, diguéssim, del conjunt de la societat, perquè està patint amb cruesa el que és aquesta crisi econòmica. I després aquesta tercera sobre no l'urbanisme com a tal, sinó una mica la vida dels barris, la vida de què s'ha de fer també per tenir una cohesió social, que a Molins de Rei podem dir que la tenim, però segur que tenim receptes i aspectes d'altres municipis o d'altres països que amb el ponent que tindrem segur que podrem tenir ocasió de conèixer, que segur que són també interessants. Seran sempre a Can Ametller? No, anirem variant. Això no ho tenim per decidir encara on farem. I no sé si una de les idees és que de tot el que es diguin aquests debats pugui sortir alguna idea pel programa electoral de cara al 24 de maig. Bé, nosaltres tenim una gran avantatge enguany, és que respecte a altres cites electorals, és que nosaltres partim de l'experiència de govern, partim d'un major coneixement de la diagnosi del que necessita Molins de Rei, del que hem pogut fer, del que creiem que és l'avanç i el progrés de moltes de les mesures que hem fet i de moltes de les inversions que hem aconseguit i hem assolit en aquest mandat, i per tant a partir d'aquí tenim una base molt important, primer en el programa electoral del 2011, perquè el canvi millor que nosaltres proposàvem no l'hem pogut aconseguir en aquests 4 anys, i per tant hi ha aspectes que cal continuar. Segon, per aquest major coneixement que tenim, i tercer, perquè
a partir del diàleg que hem fet intens durant aquests 4 anys, visitant els barris, parlant amb la gent, doncs ja sabem de moltes de les inquietuds que tenen els ciutadans de Molins de Rei i com el model aquest que hem començat a aplicar durant aquests 4 anys cal extendre'l a tot el municipi. Ahir, justament, diumenge, 8 de març, celebràvem el Dia Internacional de les Dones Treballadores. Es llegirà avui aquest manifest institucional, com dèiem, a les 12 del migdia. Un manifest on es parla de que la igualtat entre homes i dones és encara una qüestió pendent i també, entre altres coses, s'exigeix que totes les polítiques públiques siguin sensibles a les diferències i a les desigualtats de gènere i que la negociació col·lectiva arribi al conjunt de la població treballadora abordant les necessitats de les dones. Sí, perquè hi ha diferències i desigualtats que no es poden tolerar en el ple segle XXI que hi som ja. I per tant que les dones, entre altres coses, les dones que estan en el mercat de treball, per exemple, tinguin una remuneració que alguns entesos xifren entre el 17, 15, el 20% inferior als mateixos treballs que estan fent els homes és absolutament inacceptable. Que la crisi econòmica ho hagin d'aguantar molt més les dones que els homes és inacceptable. Que només per ser dona hagis de patir més en aquesta vida, doncs realment per mi no és el model de societat que vull. I això no treu el reconeixement de tot allò que hem avançat, de tot allò que hem guanyat, del fet que nosaltres el mateix divendres a la nit i amb un sopar de dones organitzat per l'agrupació socialista de Molins de Rei fèiem un reconeixement també a totes aquelles regidores socialistes que hi ha hagut en aquest període democràtic. Doncs bé, és que són un tant per cent molt menor i és fins que no ha vingut la llei electoral que tenim aquesta obligació de fer aquesta paritat. Per tant, allò que l'administració està fent exemple perquè s'ha legislat perquè així sigui, jo crec que s'ha d'estendre en el si de tota la societat i per tant, insisteixo, les dones són les que més aguanten la crisi, són les que més la pateixen, són les que més aguanten les situacions normalment de dependència i de desigualtat que hi ha a les famílies i inclús les que treballen cobren menys. Per tant, evidentment és una societat i és una situació que a mi no m'agrada i per tant s'ha de continuar lluitant. Bé, doncs ja ho sabeu, avui a les 12 del migdia a la plaça de l'Ajuntament amb lectura del manifest i xocolatada per part del Casal de la Dona. Alguns temes que ens han arribat aquest cap de setmana. Xavi, per exemple, expliqueu des de l'equip de govern que heu renovat la il·luminació dels porxos del canal a petició, com ens explica aquí, en aquest cas, en més d'una ocasió, el Vicent Fernández i tota la Junta de l'Associació de Veïns. Era un tema pendent. Era una demanda històrica del barri del Canal. Nosaltres l'hem vist amb bons ulls, necessitàvem diners per poder invertir en aquest aspecte i hem anat fent. Ara es demana que siguin els passadissos perpendiculars. Doncs bé, en la línia de que anem fent aquestes petites inversions en els barris, doncs nosaltres, no tant com a peticions, sinó jo diria com el diàleg sincer i franc que hi ha amb els representants dels veïns, que per això són l'associació de veïns també, i aquí n'hi havia una molt clara i molt concisa, evidentment, una inquietud, que són uns passadissos que realment s'han de dignificar i que realment, doncs, jo diria que són únics. Algun et trobes, però són únics en el conjunt dels barris de Molins de Rei i en el conjunt de Molins de Rei, per tant, s'havia d'actuar en aquests passadissos. I dos comunicats que ens han arribat de dos partits de l'oposició que comentem amb el primer tinent d'alcalde. El primer és d'Iniciativa, que alerta dels perills de la nova T-mobilitat per Molins de Rei. Breument, Iniciativa ha efectuat una petició de convocatòria de la ponència unitària pel transport públic per tal de posar en comú diferents informacions i analitzar la situació actual davant la implantació del futur títol de transport T-mobilitat. Diu que el govern de la Generalitat anunciava que durant aquest 2015 començarien les proves amb aquest títol, un sistema que a priori havia de suprimir el sistema actual de les zones per un model de mobilitat pública basat en el quilometratge i on tots els bitllets integrats passarien a una nova i única targeta dotada de xip. Informacions recents, explica aquest comunicat, indiquen que aquest nou títol de transport no modificaria l'actual criteri de zonificació, situació per la qual Molins de Rei es troba en la segona corona tarifària. Ara per ara només s'oferirien majors descomptes per l'ús, però mantenint aquest sistema de corones. I a més expliquen que han demanat doncs, que reuneixi aquesta ponència unitària de totes les forces polítiques, que és un grup de treball que des d'Iniciativa consideren que s'hauria de trobar amb major regularitat. Hi ha diversos temes del municipi que sembla que jo crec que amb ganes de proposar, a vegades normalment el tiro l'enfoquen cap al govern municipal quan no és el responsable.
Puc parlar ara d'Iniciativa amb aquesta nota, puc parlar d'Esquerra Republicana quan denuncia en un pamfleto de molt baixa qualitat que les obres de l'Institut no comencen al primer semestre, quan diuen, i ells mateixos reconeixen que començaran entre juny-juliol, jo que ho sàpiga juny, encara està dins del primer semestre, però en qualsevol cas són aspectes que quan més junts anem, més unió fem entre nosaltres, més força tindrem a l'hora de reivindicar a qui és el responsable d'aquestes polítiques. De la construcció de l'Institut el responsable és la Generalitat de Catalunya. De la TD de mobilitat, doncs escolteu, ens haurem de barallar amb l'àrea metropolitana i amb el Direcció General de Transport de la Generalitat de Catalunya. Doncs anem tots junts cap allà. I ho està dient qui des de l'oposició també va ajudar el govern municipal de llavors a negociar amb el Ministeri de la Vivenda que arribessin 2 milions d'euros per la rehabilitació del mercat. Vull dir, jo crec que estic legitimat des d'aquesta perspectiva per dir, escolti, hi ha coses que depenen d'on depenen i per tant quanta més força tinguem millor, perquè és una preocupació de tots, resoldre una situació que afecta tots els moliniens i des de la nostra perspectiva de forma injusta. I aquesta comissió no ha entrat a valorar, per exemple, amb la mobilitat, com és que ens vam quedar fora de l'entitat metropolitana del transport o no. Hem dit, escolteu, el passat és el passat. Ara bé, ara tenim una situació de present que hem de resoldre. Després n'hi ha d'altres que llancen també notícies que no sabem on es fonamenten i també agrairíem que en aquesta comissió es parlessin de si això en el 2015 ja estarà arreglat. I no ha estat aquest govern municipal que ho ha dit. Per tant, aquestes reunions a mi m'agradaria que, home, això, que es parli en les reunions que toca, Si després hi ha una deficient resposta en aquestes reunions, escolta, que cadascú es pronunciï com ho vulgui, com ho precisi i com ho desitgi. Si no tindré res a dir, és legítim, és absolutament legítim. Ara bé, nosaltres no tenim cap novetat oficialment del Departament de la Generalitat de Catalunya responsable de l'aplicació d'aquesta T de mobilitat. Per tant, si algú la té, home, és molt fàcil, és trucar a la regidora i dir, escolta, hi ha això, convoquem una reunió, fem-la. Que ho hem de fer pels mitjans? Escolta, no sé, sembla que és la mateixa oposició que es queixava de que a vegades el govern es relacionava amb l'oposició per la premsa i ara són ells els mateixos que ho fan, no? Per tant, potser que s'aclarifiquin i mostrin una certa coherència amb aquest tema de com volen que ens relacionem els partits polítics de Molins de Rei. Es convocarà per això aquesta ponència? Es convocarà com s'ha convocat. Es convocarà com s'ha convocat i es convocarà a tots els membres d'aquesta comissió a anar a les reunions tal com s'ha fet fins ara. Va ser a l'agost de l'any passat que ja vam anar a reunir-nos amb la Generalitat de Catalunya, que després es va reunir amb l'àrea metropolitana, vam anar tots. És que no hem de fugir en cap moment fer allò que es va aprovar per una moció i que hem donat compliment al que se'ns demanava i a aquesta metodologia de treball que vam acordar entre tots. Per què hauríem de canviar? Nosaltres estem satisfets. Ara bé, insisteixo, si algú sap alguna cosa més, doncs ho haurem de compartir, només faltaria. Però, torno a insistir, aquí, quanta més unió fem entre Molins de Rei, millor per aconseguir el que volem tots, que és aquest tracte injust dels molinencs a l'hora d'anar a Plaça Catalunya, a l'hora d'anar a Sant Joan d'Espí, a l'hora d'anar a Sant Feliu, que han de pagar molt més que els habitants de Gavà per fer més quilòmetres i han de pagar menys per arribar a Plaça Catalunya. També m'agradaria valorar amb en Xavi Paz, com a primer tinent d'alcalde, aquesta nota de premsa que ha fet arribar a la CUP, que diu la CUP denuncia que la direcció facultativa de les obres del carrer Rafael Casanova va ser adjudicada sense contrastar més ofertes. Molt breument, l'Ajuntament de Molins de Rei diu que va adjudicar el 5 de juliol del 2013 a la direcció facultativa de les obres del carrer de Baix, del carrer Rafael Casanova, sense demanar més ofertes i sense seguir les observacions de l'informe jurídic. El decret d'alcaldia que va ser signat per l'alcalde Joan Ramon Casals i es va adjudicar el servei a Croquis 3 Arquitectes, el senyor Albert Rodríguez, com hem explicat abans. Ells, des d'aquesta nota, la CUP diuen que Albert Rodríguez, president de l'agrupació de construcció de Molins de Rei, de la construcció, havia signat un article d'opinió poques setmanes abans, al Viu Molins de Rei, on afirmava m'hauria agradat molt més que s'hagués donat l'oportunitat de participar als despatxos de Molins de Rei, en referència a altres obres, i 47 dies després, diu aquesta nota, doncs es signava un informe tècnic on es proposava que assumís aquestes obres el senyor Albert Rodríguez i a Croquis 3. La justificació oficial del govern per adjudicar aquest servei a l'arquitecte molinenc sense demanar altres ofertes es basa en l'experiència del mateix en la direcció facultativa de les obres del carrer Major, que ja també d'aquell servei en va ser l'adjudicatari.
I també des del govern justifiquen en el mateix decret que no es va demanar més pressupost abans d'adjudicar aquest servei, perquè segons l'article 36 de les bases d'execució del pressupost l'import no superava els 12.000 euros, eren 11.700. I en el cas dels contractes subvencionats, import a partir del qual doncs, cal sol·licitar com a mínim 3 pressupostos, que és el que deia, sembla ser, l'informe jurídic. Tot plegat acaba dient, des de la CUP seguim exigint que el govern municipal utilitzi els mecanismes legals més transparents per adjudicar serveis i contractes, i més quan es tracten de serveis delicats, com és el cas de les obres del carrer de Baix, que s'han vist precedides per 4 inundacions en el període d'un any després de la finalització de les obres. Què n'ha de dir el primer tinent d'alcalde d'aquesta apreciació? D'aquesta denúncia ara mateix, i per tant el que diré és que la primera impressió que tinc és que la CUP intenta recuperar el seu estil demagog de denúncia d'allò que es fa, quan sap que, primer, les obres del carrer de Baix estan ben fetes, segon, aquest govern és el més transparent que hi ha hagut fins ara, estan convidats a totes les meses de contractació, i una altra cosa és que hi vagin o no, que normalment no hi van. I a partir d'aquí, escolti, si creuen que realment hi ha una irregularitat, que la denunciïn on toca. Nosaltres estem molt convençuts d'allò que s'ha fet, i per tant, si els nostres mateixos tècnics diuen, escolta, hi ha coses que són opcionals, però hi ha coses que són normatius, i en aquest cas, si l'import no supera els 12.000 euros i no cal demanar 3 pressupostos, també a vegades, en aquest cas s'ha de prioritzar, sense saltar-te la norma, evidentment, el que és la velocitat a l'hora d'aconseguir les coses, i per tant no tinc res més a dir. Vaja, és que si realment hi ha un partit polític que creu que hem fet malament les coses, que ho denuncia on toca. I Xavi, rebíem també aquest informe de l'atur al mes de febrer, 1.610 persones aturades a casa nostra, i també podríem comentar el balcó de la Vila, que ha sortit, on expliqueu en portada líders en reducció d'atur. M'agradaria que valoressis aquestes xifres. Entre els mesos de gener dels anys 2013 i 2015, les llistes de l'atur de Molins de Rei van rebaixar-se en un 19,35%, cosa que suposa la millor dada de tot Catalunya en municipis de més de 20.000 habitants i la millor dada absoluta de tota la comarca del Baix Llobregat. Ho dic perquè en alguns partits de l'oposició han criticat l'excés de triomfalisme en la valoració d'aquesta notícia, tenint en compte que a Molins de Rei tenim 1.610 persones encara en situació d'atur. Bé, jo la valoració que faré ara és la primera vegada que la faig, i per tant jo crec que no treu reconèixer en quin lloc estem en la reducció de l'atur, i si això hi ha un informe de la Diputació de Barcelona que diu, escolta, dels municipis de més de 20.000 habitants, els que més han reduït l'atur és Molins de Rei, i això és compatible amb el fet que encara tenim 1.610 persones a l'atur, però hem de reconèixer que no ha arribat un moment, vam arribar a superar els 2.000. Per tant, és evident, i a mi m'haureu sentit sempre dir, que el panorama que ens queda després d'aquesta crisi econòmica és terrible, que encara ens queda molt per lluitar, no només des de la recuperació econòmica, sinó des de la recuperació dels drets també, que encara quan tenim 1.610 persones estan justificats tots els plans d'ocupació i totes les mesures de promoció de l'ocupació que puguem aplicar des de l'Ajuntament de Molins de Rei. En el si de Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica sempre hem dit que nosaltres sols no podíem resoldre la crisi econòmica. Ara bé, dit tot això, i sense cap ànim eufòric, sinó reconeixent també aquell granet de sorra que haurem pogut afegir nosaltres, també ens haurem de reconèixer entre tots que, escolti, per moltes mesures que puguem aplicat, per la dinamisme i la vitalitat de Molins de Rei, per les característiques sociològiques d'allà on estem, per múltiples factors, doncs, escolta, hi ha un informe de la Diputació de Barcelona que ens diu, home, doncs mira, en aquests 2 anys, que és quan ha començat a reduir-se l'atur a tot Catalunya i a l'Estat, i obro parèntesis, a vegades amb una excessiu precarització del món del treball, que té unes altres derives, però en aquests 2 anys, quan s'ha començat a reduir l'atur, doncs mira, resulta que els que més l'han reduït sou vosaltres. També l'altre dia ens deien una altra dada, que és que en el moment que es crea una empresa a Molins de Rei, el grau de supervivència d'aquestes empreses està 30 punts per sobre de la mitjana de Catalunya. És a dir, el 75% de les empreses que es funden a Molins de Rei, al cap dels 3 anys estan vives encara, quan a Catalunya aquest índex és amb prou feines superen el 50%. Per tant, home,
doncs haurem de dir també les coses bones, no? En mesura, tal com jo crec que ho he dit ara. És a dir, clar, algú pot dir de les meves paraules que és eufòria. Home, no, jo eufòria no estic dient ni una. Tenim una ingent feina al davant, tenim reptes importantíssims al davant, hem de continuar treballant redoblant esforços contra la injustícia social. Ara bé, que hem reduït o no hem reduït l'atur en quasi el 20% en 2 anys? La qüestió és aquesta. Ho hem reduït o no s'ha reduït? Perquè si l'accés d'eufòria vol dir no, és que estan mentint, no estem dient una cosa que ens acaba de notificar la Diputació de Barcelona mitjançant un informe. També ho haurem de dir, no? Les coses bones i les coses dolentes. Fins aquí l'espai de preguntes al PSC, un dilluns més compartint aquest espai amb el seu portaveu i primer tinent d'alcalde, en Xavi Paz. Xavi, moltes gràcies. A vosaltres. Bona setmana, fins dilluns. Anem a fer una pausa.